quedi a la gent que ens escolta respecte a això de la funció social de l'esport. Qui s'engresca primer? Jo mateix? Sí. Bé, si fos a dir unes paraules grandiloquents no ho faré, simplement que tota aquella persona que observe l'esport com a eina per a desenvolupar els valors, tot tipus de valors positius, de manera individual, l'esforç, el treball, la constància, a nivell de cohesió social, com hem dit, tant si és un esport individual com si és un esport de grup, el fet de poder treballar amb companys, el fet de poder que cultures, que generen necessitats, generen capacitats específiques, puguen estar conjuntament buscant un objectiu comú diàriament mentre fas aquella activitat, jo crec que això no es pot comparar en res. I tots aquells que ens hi dediquem hem de fer cada dia un esforç per a que això es quede marcat. I així ajudem a madurar en aquestes persones, que és la nostra funció, que cada persona madure en aquests valors. Deixa'm preguntar-te una coseta que m'he quedat al tinter. Tu que ets tècnic municipal, tècnic esportiu municipal, penses que les institucions fan tot el que haurien de fer per a donar suport a l'esport base o que n'haurien de fer més? Quan parlo d'institucions no només parlo d'Ajuntament, parlo en el nostre cas Ajuntament, Generalitat, Estat... Bueno. Crec que totes les persones que estem aquí involucrades tenim aquesta intenció de fer-ho. Se podria fer més? Segurament sí, però si anés per una altra banda i un altre interès també et diuen, escolta, també fa falta diners aquí, també fa falta diners aquí, diners ja és el que hi ha. Jo crec que més que sí podem fer si els utilitzem correctament. Si realment tots els inputs que tenim, tots els elements que tenim, tots els diners, elements materials, personals, mos involucrem al 100%, jo crec que pot anar molt millor tot, està clar. És el meu pensament. Joana, què voldries tu dir? Pues jo que gràcies a l'esport i a les ganes he arribat aquí on estic, he pogut guanyar premis, he fet molts amics a tota Catalunya fent voluntariat i que és una cosa que si no ho vius és inexplicable. Les sensacions que sents a l'ajudar a l'altra gent, per exemple a la Marató de Barcelona, veure com tu pots ajudar els corredors que acaben de fer molts de quilòmetres i la cara de felicitat, a mi això m'ompli molt. Fer els voluntariats, estar en gent que estimo i poder anar guanyant premis que fa il·lusió. Una cosa que deia Marc abans, créixer com a persona, en tot el sentit, no per ser un gran especialista de tal cosa, sinó saber-te relacionar bé amb els que t'envolten. I disfrutar el que fas, sobretot. Marc? Està clar que l'esport és un món en dos cares. Malauradament la que veiem als mitjans acaba sent la competitivitat desbocada, el diner pel diner, però al final este mateix esport té tota la dimensió que la Joana i Marc ens han exposat avui aquí, que és aquesta dimensió social, humana, cohesionadora, que treballa valors i per tant que en definitiva fa de contrapès a tota l'altra visió capitalista desbocada, no? Per tant, felicitats per la tasca que feu, endavant, i jo penso que ens hem de quedar en aquesta idea, en esta funció social de l'esport, que és el programa d'avui.